Seguim a la finestra. Demà és un de maig i això, Olot, vol dir que és dia de Fira, dia de la Fira de la Primavera. El que volem ara és conèixer una mica tot el que s'ha organitzat en el marc d'aquest esdeveniment i per això ens acompanya l'Estani Sveira, que és regidor de Progrés Econòmic de l'Ajuntament d'Olot. Benvingut. Què tal? Uh, una de les principals novetats d'aquest any ja va passar també amb el, amb el Sant Jordi, és que com que l'any passat el Firal el teníem amb obres, vam haver mm. de desplaçar a la Fira, aquest any tornem a recuperar l'espai del Firal, eh? Sí, eh, de fet és potser la novetat més important d'aquest any, que recuperem un espai molt gran, de fet més gran del que havíem tingut fa un any, perquè hem eh, aconseguit amb aquesta reforma del Firal aquesta, aquest Firal petit, que en diem nosaltres, mm -hmm. i per tant és una esplanada molt important per poder fer aquest tipus d'activitats i, i, i aquí, tot i que tenim activitats en altres punts de la ciutat, però aquí concentrem el major nombre d'activitats entre el Firal Petit, Firalet i, i el Passeig d'Amblai que és el que hi tindrem en aquests, en aquests tres espais. Aquí hi haurà potser la part més tradicional de la fira, que és tota una part del mercat extraordinari de, de roba i de, i de fruita i, i verdura, eh? que és un mercat molt esperat, el 10 de maig, eh? i per tant tota la zona del, del, del Firalet hi haurà aquestes, eh, les parades, que també agafaran doncs, una part del, eh, dels, carrers, barri, eh? dels carrers del voltant, del barri de l'Eixample. Eh? Tindrem també a la zona del Firal Petit tot el que és el mercat d'artesania, eh? el mercat d'artesania ens farà el Firal Petit i també una part de la plaça 1 d'octubre, i en la part més central del passeig d'en Blai, aquí tindrem doncs, el que són els vehicles, tant d'ocasió com nous, tindrem també una exposició de la gent de, del MAC, del, del motor antic Garrotxa, que serà sobre el Mini, eh, que celebra uh -huh. aquest model de vehicle a 60 anys, i tindran una exposició, i per tant aquí hi haurà, doncs, eh, bàsicament això, eh, les parades i molt de vehicle tan antic com nou. Aquest espai més gran ens permet també créixer amb número eh, de, de parades. Sí hem pogut recuperar una mica el nombre de parades que teníem doncs, fa dos anys, l'any passat, el traslladar totes aquestes activitats en diferents punts de la ciutat vam haver de reduir una mica, però sí que ens movem per sobre les 70 parades amb, amb molts amb, amb el que és artesania, n'hi ha moltes més de Mercat Extraordinari, per tant, sí que tornem a tenir unes dimensions com les que havíem tingut fa dues edicions. A l'entorn d'aquí de, del, del Fial, que ja també és on s'havia fet uh, habitualment, a prop del, del casino, hi haurà la, la desfilada de l'Associació de Comerciants, uns comerciants que tindrem, uh, que estaran oberts, eh?, també per sí, la Fira. Sí, sí, l'1 de maig jo, el Veri Fira i el, Very, el Mercat Extraordinari uh, ens permet que els comerços que vulguin puguin obrir i és una bona oportunitat. Eh? És un dia doncs, que ens ve no només gent d'aquí, sinó gent de fora, que visita el mercat i que, per tant, és una bona oportunitat pels comerços, que si fa bon temps, eh? doncs, especialment la gent potser més de roba, ja doncs, encarà la nova temporada amb producte nou eh? i, per tant, és una bona ocasió per a tots aquells que vulguin obrir, doncs ho poden fer. De fet, no només hi ha moviment, dèiem que el, el cor neuràlgic és uh -huh. potser tot l'entorn de, del Firal, però no només eh, allà, tot el centre hi ha també sí. altres eh, esdeveniments. Per tant, la gent dona peu a que es puguin passejar i, per tant, si els comerciants estan oberts, em sembla que tenim coses a la plaça Major també sí. i a la, a la plaça del Mercat. Per tant, sí, sí, sí. també tenim... A la plaça Major tindrem una oferta de jocs eh, per mainada, infantils, eh? és un tipus d'oferta que funciona molt bé sempre, que els pares agraeixen molt, eh, jocs d'aquests més creatius. Tenim, per exemple, també a l'hospici l'exposició de Bonsais, que de fet aquest any celebra 25 anys, una ja exposició que és una tradició a la nostra ciutat, eh, amb uns, per la gent que no el conegui, no? amb bonsaïts doncs, que són una meravella, uh -huh. que veus com han pogut anar elaborant aquests, aquests arbres petits, no? I per tant, també un, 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 un molt recomanable. Tindrem col·leccionistes tant a la Plaça Clarà, tindrem també davant del mercat i per tant, amb diferents espais que permet molt anar passejant, anar comprant i anar veient la diferent oferta que tenim. Per tant, bueno, i a més, molts d'aquests esdeveniments són dels que ja esperem, eh? És a dir, mm -hmm. la gent amb, amb amb criatures, les famílies ja saben que hi haurà l'espai amb aquests jocs, els els bonsais ho deies uh, més de 25 anys de de, de mostra, per tant, ja s'està esperant. La plaça Mercat segurament és un dels espais que hem afegit eh, fa més poc, perquè també fa més poc que, que tenim aquesta, aquest espai, i els eh, placers també, igual que els comerciants, aprofitaran per, per poder obrir els que, els que volen, que era un, un debat no? que també s'havia generat algunes vegades entre els placers. Sí, a nosaltres eh, sempre cobra el mercat eh, i la plaça Mercat ens agrada com a ciutat, perquè és un gran atractiu, de gent d'aquí i de fora i, per tant, fa que la gent doncs, vingui al centre, aparqui amb comoditat, compri, i, per tant, sempre que podem eh, i que els placers doncs, veuen interessant, ens agrada que obrin, perquè, com dic, és, eh, des d'un punt de vista gastronòmic, és un dels nostres millors espais i, per tant, molt contents que aquesta vegada estigui oberta. Uh, hem comentat, el, hem fet una pinzellada ràpida, eh? Per totes les activitats que hi ha, es pot consultar tota la programació sencera uh, a l'agenda de Taulot, uh -huh. a la pàgina web de, de l'Ajuntament, també amb el programa de la Fira, s'inclouen actes com també el concert de Doctor Prats del que en el programa ja en vam estar parlant ahir, uh -huh. en motiu de la celebració dels aniversaris de Mas Oliver i Bebelan, també la Fira de la Moixina, ai, la Cursa de la Moixina, que és sí. una altra d'aquestes, en aquest cas, esdeveniment esportiu, però que ja s'ha fet un lloc eh, dins de, de, les deveni... de la Fira de l'O de Maig. Sí, és un esdeveniment, una cursa organitzada per una empresa de gent d'Olot, eh, de gent jove, que fa set anys ens ho van proposar, que els agradaria organitzar algun esdeveniment i que els hi va semblar que l'1 de maig era una bona data, a més en un espai diferent, eh, de tota la zona de la Moixina, un espai molt bonic per caminar, per córrer, i que aquesta és la setena edició, que s'ha ben consolidat, té un espai per als nens, si volen fer una cursa més curta, per gent adulta... Bé, és una cursa, doncs, ja com dius, ben consolidada, que també molta gent espera, i, i potser sí, eh? això que deies, la fira té diferents espais, cadascú amb el seu públic, eh? la gent, per exemple, tot el que és el món del col·leccionisme també esperen molt eh, aquesta diada, molta gent li agrada el mercat extraordinari de roba perquè és un mercat on venen moltes parades noves uh -huh. i per tant és un mercat amb molta coseta però que sumat realment ens aporta moltíssima gent. És un dia d'aquests que tinguis el gust que tinguis, una mica convida a poder sortir i passejar sí. per Olot no? Sí, segurament el... esperem eh? que demà faci bon temps amb l'arribada del bon temps, la primavera no? que fa que la gent pugui doncs, sortir més Bé, és una bona excusa no? aquest any també entre setmana farà que molta gent doncs, es quedi a, a, a la ciutat i per tant és una bona excusa per sortir, per caminar per, per... Bé, gaudir de totes les activitats que que hi haurà demà a la ciutat. No sé si ens porta visitants eh, a la Fira de la Primavera. Sí, ens porta visitants a eh, també eh, de les comarques més properes eh, i que venen segurament un dia per l'altre, segurament doncs, venen un dia, doncs, vindran demà, passejaran, coneixeran l'oferta, es quedaran a dinar, segurament, i per tant, eh, especialment, estic pensant en gent del Ripollès, d'Osona, del Pla de l'Estany, sí que cada vegada més tenim persones que fan aquestes eh, escapades no? d'un dia, eh, venen molts el dilluns de, de, mercat, per exemple, trobes moltíssima gent també de, de comarques que els hi agrada venir, com segurament hi ha gent d'Olot i de la Roig que va a Vic, uh -huh. no? i que va a Vic un dia o que va a Girona un dia, doncs sí que és una fira que molta gent eh, espera també de les nostres comarques veïnes. Per tant, l'esperem i la coneixem no només a Olot i la Garrotxa, sinó també a les Arreu. comarques de l'entorn. Estanis, moltes gràcies per explicar-nos una mica què és el que tindrem demà en aquesta Fira de la Primavera, la programació completa, el que dèiem, a la pàgina web, a, amb el programa de, de la Fira. Gràcies per acompanyar-nos. Molt bé, gràcies a vosaltres. Nosaltres, eh, demà és 1 de maig, demà és festa, per tant, no hi haurà programa, ens anirem a la Fira, per exemple. Uh, I tornarem dijous, uh, parlarem dijous de la Marata de Sang d'Olot, que serà aquest cap de setmana, i també del Basmoutain Festival. Fins dijous!